Esa sensación que tens de nerviosisme quan estàs damunt de l'escenari, que tot el públic t'està mirant, se converteix en una sensació magnífica que t'ajuda a fer-te més gran. A part de que és una cosa en conjunt, pot ser el personatge que vulguis. M'agrada perquè és una activitat que estàs fent des de que sóc menuda. M'ha ajudat molt a conèixer-me a mi mateixa, a viure experiències úniques que sense el teatre no podria haver viscut. Perquè m'ha ajudat en molts aspectes de la meva vida. M'ha donat confiança per a ser qui jo vull ser, sense tindre por de que algú em diga que això no està. Perquè quan estem damunt d'un escenari i estem actuant, és com que per un moment t'oblides de tots els teus problemes que tens en el món real. A mi m'agrada molt el teatre perquè el porto fent des de molt petita i la veritat és que la sensació que sents a l'hora de fer teatre pues, és difícil d'explicar. T'ho passes molt bé i perds la vergonya i tot. M'agrada el teatre perquè pot ser qualsevol persona, qualsevol personatge que penses o que t'imagines, pots interpretar-lo i és tan diferent a tu que no sé, és molt bonic. Sincerament el teatre m'agrada perquè sempre em transmet moltíssima alegria i felicitat perquè és una activitat que pot fer molt petita i també perquè està relacionada sempre amb els meus companys. Jo sempre he sigut una persona una mica vergonyosa i el teatre junt amb els meus companys que m'han ajudat a eixir a l'escenari cada vegada que fem l'obra, m'han ajudat a anar perdent-la. Nervis, sobretot, i felicitat. Perdre la vergonya, a saber parlar davant d'un públic sense estar nerviosa, a estar segura de mi mateixa. M'ha portat molta seguretat, com molta gana de disfrutar les coses, com intentar veure el millor de cada aspecte de la meva vida. Pues a nivell personal, el teatre m'ha portat bastant confiança, la veritat, perquè jo soc una persona super insegura i el teatre t'ha ajudat un muntó. A nivell personal, quan faig teatre, sempre que l'estic fent, com que m'oblido dels meus problemes. A part de vocalitzar i entonar bé, m'ha ajudat també a expressar-me millor. M'ha ajudat a ser molt més imaginativa. Estic treballant el tema de parlar més lenta perquè no vocalitzo gens. Un moment que me va agradar molt és quan vam anar als encontres de CaixaSena a Barcelona, que estàvem damunt de l'escenari fent la presentació i un ball i van començar a posar llums de colors i estàvem tots ahí junts cantant i ballant i tot i me va agradar molt. Tots una mica perquè em passo molt bé. Sempre que me puto damunt de l'escenari sempre són records bons. Però les escenes que actuem tots junts pues, m'agraden moltíssim. L'any passat vam fer doncs, un ball tots junts en que hi havia molta ambientació, hi havia moltes llums, hi havia fum i això i com era, no sé, donava molta energia i em va agradar molt. Després també, òbviament, al final de totes les obres, quan saludem i la gent ens aplaudeix, dona com una satisfacció molt gran. Estar damunt un escenari amb tots els teus companys i veure tot el món que ho està disfrutant o mirar sense mi, tot això, pues això, Una vegada que vam estar tots junts cantant una cançó, a mi m'agrada molt el món de l'espectacle i m'agrada molt tot lo de les llums, tot lo dels fums i tot això. Aleshores, ens ho vam passar molt bé fent ballant i fent la coreografia i tal. Tots, jo crec que tots, perquè el carinyo dels companys, l'estar damunt d'un escenari i veure que tots els agrada el que fas, jo crec que tots és molt bé. Quan veus que gràcies a tu el públic se'n riu i passa un bon moment perquè és com que valoren el teu esforç i el teu treball diari. A veure, jo vaig fer un personatge tipus una mica protagonista en Joan el Cendrós i aquest personatge a mi m'ha agradat. Fa dos anys, en somni d'una nit d'estiu, quan vaig fer de parent, perquè tot el món s'estava rient. L'obra que vam fer fa dos anys, crec que va ser somni d'una nit d'estiu, que jo vaig fer el personatge d'Helena. I em va aportar una altra forma de fer teatre, em va donar a descobrir que a mi la part del teatre que més m'agrada és el teatre clàssic. Pues un personatge que m'ha marcat va ser Hermia en l'obra de somni d'una nit d'estiu de Shakespeare, perquè jo la veig a Hermia com un personatge que té molta seguretat en si mateixa, que sap les coses, que té les coses clares, i això m'ha agradat molt. Tots m'han aportat algo. No hi ha res que digues, buah, este. Personalment, Joan el Cendrós, perquè va ser una de les primeres que era protagonista i va ser molt important a nivell personal fabricar aquest personatge i que eixira decent, per així dir-lo. Jo crec que al final no va eixir prou bé. Tots són importants, però ningú, tampoc tinc ningú favorit.
Fa dos o tres anys vam fer una obra que entre bambalines va ser, vamos, fatal, perquè me tocava fer un personatge i me tenia que canviar moltes vegades. I me vaig canviar una vegada a Faisir, però em va dir una amiga, no, que encara no toca, tant no sé què, i vaig tenir que canviar-me una altra vegada enseguida, no sé què, ho vaig passar molt mal. Home, sempre hi ha moments complicats, com que se t'oblida alguna cosa o algú es queda en blanc i no saps com continuar, però crec que això també t'ajuda a saber improvisar i a saber dur les coses més allà dels errors. En l'obra que vam fer de Jota el Carro, vaig haver d'interpretar a Calixto i jo sentia que no me trobava en aquest personatge. I entonces, a l'hora de deixar a l'escenari, pues, al no trobar-me en aquest personatge i no entendre'l, ho vaig passar tan mal. Una vegada, en una obra, m'estàvem dalt de l'escenari i vaig dir una frase que no va quedar malament, però me vaig menjar mig diàleg dels meus companys i després me vaig sentir molt malament. No, cap. Perquè encara que se t'oblidi el paper, que hagis d'improvisar, jo crec que cap. Perquè és part de l'espectacle, això també. No, forma part de l'espectacle de tot i encara que t'enganyes, encara que se te quede la ment en blanc, és part del teatre. Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè el món del rítmic al teatre molt ens ha ajudat moltíssim. Jo crec que molt perquè hem fet moltes coses que ens han ajudat a com projectar-nos a la resta del món i jo crec que ens dona moltes oportunitats per a fer el teatre més conegut. Claro, perquè dona un espai a un grup de teatre i ens ha proporcionat coses que nosaltres no haurem pogut aconseguir. Sí, clar. La veritat és que Mondo Rítmic ens ha ajudat moltíssim. Sí, perquè t'ajuda a oblidar-te de coses i ser tu mateixa, pot ser qualsevol personatge, fer qualsevol cosa i no sé, està molt guai. Sí, perquè és molt guai. Claro, sense dubtar. És que fent teatre t'ho passes molt bé, és que no sé ni com explicar-lo, perquè és una sensació que no se pot explicar, és màgica. Sí, sí, a tot el món, sigues com sigues, crec que sempre et pot aportar algo. Sí, sí, sempre és una cosa que t'agrada fer i te sentis a gust fent-la. Sí, a qualsevol persona, encara que diga, això no ho vaig a fer jo en la vida, que s'apunte. Que s'apunte perquè és molt bo. Clar, sempre, perquè t'ajuda en tot, t'ajuda a allargar-te els teus problemes, t'ajuda en tot. Sempre, sempre, perquè... Buah, que m'emocione! No sé, m'agrada molt. Ai, que bona! Luego!